Bona tarda a tothom. Primer de tot, un aclariment. Evidentment, no sóc la senyora Patrícia Gomà ni la secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia. Això salta a la vista per aparença física i, evidentment, també per la capacitat de portar aquella unitat que no seria pas la meva. Excuso a la senyora Gomà, en tant que per un tema d'agenda i de compromís amb el departament no ens pot acompanyar aquesta tarda. Tot això vol que els hi transmeti doncs, l'agraïment als ponents i als assistents doncs, amb motiu d'aquesta segona taula no?, que hem començat aquest matí en aquest nou cicle de conferències, de taules rodones sobre l'Administració de Justícia a Catalunya. Aquest matí parlàvem de mitjans o sistemes alternatius de resolució de conflictes i aquesta tarda afrontem un tema doncs, jo diria, no menys complicat, jo diria fins i tot al contrari, com és la planta judicial o propostes o valoració de la planta judicial a Catalunya i propostes, en el seu cas, que podien ser més ajudar a una major eficiència i major garantia dels drets als justiciables a Catalunya. Dic un tema complex perquè, home, és un assumpte, sense ser jo personalment un especialista en la matèria, em sona que s'ha parlat moltes vegades de la reforma, hi ha hagut tentatives d'aquesta planta judicial. És obvi que la configuració de la societat, la configuració en definitiva també de les necessitats no?, de justícia per part dels ciutadans i de les empreses, no són les mateixes avui a data 2017, que l'any 88, si no recordo malament, que és la llei orgànica la primera que configura, si no estic equivocat, la planta judicial, no? Amb la qual cosa les necessitats de garantir aquest accés a la justícia, la manera de prestar aquesta justícia, veient les dinàmiques doncs, de les relacions econòmiques, les relacions personals, com han canviat en aquests 40-50 anys, és obvi que el sistema actual de planta judicial, com a mínim, mereixen una reflexió i alguna proposta. Per parlar d'aquest tema, i aprofitaria i presentaria una mica els ponents, tot i que són coneguts per tots vostès segurament, doncs tenim la sort de tindrem un doble plantejament, una visió des de la pròpia judicatura, de la funció jurisdiccional, i un plantejament des del punt de vista dels professionals no?, que utilitzen aquest servei, com pot ser advocats i són procuradors. Llavors, seguint l'ordre d'intervencions, no diguéssim d'estar asseguts a la taula, però sí d'intervencions, en primer lloc ens intervendrà el senyor Ten, que és el president de l'Associació Catalana Pro Justícia, que aglutina a tots els jutges de pau, titulars i també suplents i exjutges de pau de Catalunya, que ens donarà una visió interessant doncs, del paper que han de jugar aquests jutges de pau en el marc de la planta judicial i quin seria en el seu moment no?, una proposta per millorar aquesta anomenada justícia de proximitat. Seguidament, el magistrat de la secció 5a de l'Audiència Provincial de Barcelona, el senyor Luis Rodríguez Vega, també intervendrà. Ell, al marge de la seva funció pròpiament jurisdiccional, ha participat, en consta, en grups de treball i ha fet algun document per a aquest centre d'estudis sobre aquesta matèria, la qual cosa ens pot donar una visió prou autoritzada sobre les seves idees i propostes de millora en la planta judicial. A continuació, i entrant ja dins de l'àmbit professional, i seria en nom, podríem dir, en nom des de la visió dels advocats, tenim el degà del Col·legi d'Advocats de Manresa, el senyor Abel Pier Lacueva, que ens farà, doncs, des de la perspectiva dels professionals d'advocacia, doncs, aquests plantejaments. I finalment, clourà la tarda, o la taula, millor dit, la tarda no, perquè tindrem col·loqui en el seu moment, el president, en aquest cas, del degà i president de l'Il·lustre Col·legi de Procuradors i Tribunals de Barcelona, el senyor Ignacio López Chocarro. Sense més preàmbul, insisteixo, primer intervendran ells amb unes intervencions aproximadament d'uns 20 minuts. Intentaré no ser gaire ferroviari a l'hora doncs, de tancar barrera de la via doncs, de cadascun dels assistents, perquè estic convençut que es limitaran el temps que tenen concedit, 20 minutets, i a partir d'aquí després obrirem un debat que crec que pot ser força interessant. Moltes gràcies i donaria la paraula doncs, al senyor Ten perquè comenci la seva intervenció. Perdoneu un aclariment. Vull agrair al senyor Ten la seva presència a la taula perquè aquest matí li he fet el que es diu literalment un atraco, doncs que el ponent que teníem previst, que era el senyor Cruanyes, doncs per un motiu de força major no ha pogut assistir o no podia assistir aquesta tarda, i com ell estava assistent aquest matí a la taula rodona, doncs l'he agafat per banda i li demano aquest favor, en la qual cosa públicament vull agrair doncs, la seva predisposició i generositat de participar doncs, com es diu això, aquí te pillo, aquí te mato, a la taula rodona d'avui. Moltes gràcies, senyor. Moltes gràcies.